I would like to thank you very much, Mr. Gemawat, for this thoughtful talk. I think you've raised the bar of this panel and left it in its highest point. I'm sure the future will be globalized, but now after your contribution, we have some more insights and more tools to understand it, to face it, and to shape it to our favor. A aquestes alçades, la intervenció de tots els protagonistes, no queda massa cosa més a dir a banda d'un agraïment sincer per la vostra participació. Crec que aquesta última conferència ha estat excel·lent, una gran jornada que ha sintetitzat l'esperit amb què vam dissenyar aquesta commemoració, una eina al servei del futur de Catalunya. Probablement ara tenim algunes preguntes més que no pas respostes, però confio que després d'avui, després d'un any de tricentenari i més de 2 anys i mig de feina, també tinguem més eines per entendre els reptes a què ens enfrontem i també donar-los resposta. I també més esperança en el nostre futur i més confiança en les nostres possibilitats. Voldria aprofitar, si em permeteu, que pràcticament aquesta és i personalitzant la meva última intervenció com a comissari del tricentenari, per fer extensiu el meu sincer agraïment a totes les persones que l'han fet possible, que han fet visible la continuïtat entre el nostre passat, el nostre present i el nostre futur, que han ajudat també a evidenciar que el nostre futur està només a les nostres mans. Sou, de fet, molts, començant pels diputats del Parlament de Catalunya, que van entendre des de primera hora la rellevància de l'efemèride i l'oportunitat que suposava pel país, i continuant després pel govern, que hi ha posat els mitjans necessaris per fer realitat aquell mandat parlamentari. Uns recursos que s'han multiplicat amb la col·laboració entusiasta de totes les institucions del país. Quan dic totes, vull dir totes. Les diputacions, ajuntaments, etc. També voldria agrair la tasca, evidentment, de coordinació que ha fet l'oficina del comissariat, que ha posat en ordre aquesta gran complexitat. Però per damunt de tot, i com tot el que passa en aquest país, no només últimament, sinó des de fa dècades, i m'atreviria a dir que des de fa segles, vull agrair molt especialment la complicitat de la societat civil, d'aquest teixit cívic, d'aquest teixit cultural, d'aquest teixit empresarial, que des del primer moment, d'una forma massiva i desinteressada, s'ha sumat a la commemoració i l'ha portat fins a l'últim racó del país. I per descomptat també els centenars de milers de conciutadans que han participat en els més de 1.500 actes, activitats que s'han succeït al llarg d'aquest any, al qual ara posem un punt i seguit. Tant de bo, el tricentenari hagi servit per donar una empenta i accelerar encara més un país que és imparable. Deixo pel final el conseller Mascarell, ara a qui cedeixo la paraula i amb qui probablement hem coincidit en moltíssims actes del tricentenari, perquè agrair-li també la confiança. Ha compartit amb nosaltres aquesta visió àmplia i desacomplexada de la nostra cultura, una interpretació transversal, una interpretació inclusiva que ha saltat les fronteres de les disciplines i de les èpoques i en què tradició i avantguarda s'han donat la mà. Moltes gràcies per la teva confiança. Estic convençut que el 2014, que ara tot just s'ha acabat, ha estat un punt d'inflexió a la nostra història com ho va ser el 1714, però també estic convençut que, a diferència d'aleshores, ara estem en disposició que sigui a favor nostre. Fem-ho possible. Moltes gràcies. Conseller. Bé, gràcies. Voldria simplement expressar-vos la gratitud, l'enhorabona per la jornada, per tot el que aquí s'ha dit i per el conjunt de reflexions que s'han. Hem tingut ocasió d'escoltar, si m'ho deixeu dir així, 2 magnífiques pel·lícules. La primera ha durat 1 hora i mitja i la segona també, introduïdes per una molt bona intervenció del president, i finalment un curt notable de fa una estona sobre justament els aspectes que ens vinculen amb el món. Per tant,
crec que hem passat un matí ple de suggeriments, hem tingut l'ocasió de viure un matí ple de suggeriments i d'idees. Jo he estat pensant tota l'estona de quina manera tot el que hem sentit dir es podia vincular amb el país real, amb el país que estem construint. Tot el que s'ha dit està vinculat amb el país real, amb el país que estem d'una manera o altra vivint. Però és cert que tenim una societat que està més mobilitzada avui per avui en termes, diguem-ho així, de construcció política que no en termes de construcció del que en podríem dir les derivades de la innovació. Estem mobilitzats, bàsicament, des del punt de vista col·lectiu. El president ha fet notar el nostre talent individual i ha fet notar també la dificultat de sumar el talent individual amb una suma, amb una col·lectivitat. La impressió que he tingut tot el matí és que moltes de les energies que estem dedicant a la transformació política les hauríem d'estar dedicant a la transformació justament social. Per què dediquem tantes energies a la transformació política? Bé, probablement perquè la transformació política és una assignatura pendent, és una assignatura que no ha anat al camí de la innovació que estàvem ratificant, que estàveu expressant durant tota l'estona. La segona qüestió que se'm plantejava tot el matí és, bé, tot això que estem dient, que esteu dient, aquestes magnífiques aportacions, intervencions, totes aquestes idees plenes de talent, de quina manera es vinculen amb aquest país de champions, per utilitzar l'expressió del president Mas de primera hora? De quina manera? Bé, us faig un suggeriment. Jo ara estic fent els crèdits de la jornada, no vull fer altra cosa que expressar dues idees, no tinc preparat cap intervenció en forma de diapositiva en el crèdit, però en el crèdit sí m'atreveixo a plantejar-vos la següent idea. De quina manera hem de vincular aquest mapa d'innovacions, d'idees que s'ha presentat, amb aquest conjunt n'hi hem dit, de palanques, amb aquest conjunt de palanques, amb un tercer element, que a mi em sembla que és el que relliga justament tot el que s'està dient amb el país tangible, amb el que estem construint cada dia. Dir real seria incorrecte, tot el que heu dit és real, amb el país tangible en termes polítics. I jo crec que això té a veure amb els ideals. Al final, els ideals són una combinació de dues coses. Bàsicament, un país culte amb el sentit profund de la paraula, culte amb el sentit gruixut de la paraula. Totes les persones que s'han expressat, tots els que aquí esteu, sou persones cultes, i el nostre és un país culte. Ara, això pot ser més, és evident. La lluita de cada persona, la construcció de cada persona, s'ha dit moltes vegades, al llarg de tota la seva vida, és construir-se culturalment. I probablement un país hauria de plantejar-se les coses de la mateixa manera. Per què dic, doncs, la necessitat de vincular mapes, palanques amb ideals? Perquè al final, al darrere d'un ideal hi ha dues coses. La cultura profunda d'un país i la capacitat política de convertir aquesta cultura profunda, les idees, les imaginacions, les voluntats, en tangibilitats. Aquestes dues coses són les que hi ha darrere del concepte d'ideal. Per tant, jo el que tinc l'impressió és que en aquests moments, en el país que estem vivint, el que estem apuntant és una gran llista, una mitjana llista d'ideals que simplement aquesta mobilització que fa la societat actual, la societat catalana, una societat bàsicament de classes mitjanes, de gent treballadora, una societat probablement la més culta que hem tingut al llarg de la història, perquè mai hi havia hagut un nivell de formació com els que ara tenim, probablement la societat, a diferència del que se sol dir, de vegades la gent de fora em diu tot això que està succeint a Catalunya té a veure amb que és una societat molt jove. No, és la societat menys jove, és una societat molt madura, és una societat que està madurant des del punt de vista de la seva demografia d'una manera molt notable. És una societat madura en termes de realitat social. Per tant, tot això que està succeint, per què? Bé, doncs probablement perquè al darrere hi ha la inquietud. S'ha parlat bastant de les emocions. L'inquietud, l'ideal, la voluntat de l'ideal, és a dir, la voluntat de construir una societat que sigui millor que la que estem tenint. Jo crec que això és el que s'expressa darrere del que està succeint. I per això, almenys a mi, totes les intervencions m'han anat encaixant amb aquesta suma, amb aquest receptacle d'ideals que tinc l'impressió que el país té plantejats. Només n'enumero alguns, però és un ideal que té a veure amb tot el que hem dit, la construcció, ho diré amb les paraules que utilitzem ara, la construcció d'un estat millor que el que tenim. Sí. Tenim dret a tenir un estat millor que el que tenim? Sí. Tenim un bon estat? Probablement la majoria, no dic tots, però molts dels que estem aquí coincidiríem en que no.
Hem tingut un estat molt jeràrquic, molt autoritari, molt poc capaç d'estar atent, molt poc vinculat als interessos de la comunitat. Tenim dret a tenir un estat petit, eficient i que sigui capaç de donar respostes orientat, com diria l'Espriu, a les necessitats de la societat? Sí. És possible construir un estat millor que el que tenim? Jo diria que sí. Heu assenyalat moltes coses que tendeixen a fer-nos pensar que sí. Segona qüestió. Tenim dret a seguir reforçant el que és gairebé una característica natural d'aquest país, que és la força de la seva societat civil, que aquí s'ha dit de moltes maneres. La paraula emprenedoria probablement és la que més s'ha utilitzat, les 600.000 empreses que aquí s'han citat, etc. Tenim dret a seguir construint un país on la societat civil sigui la preeminència, és a dir, allò que marca el ritme de la societat, és a dir, una societat de societat civil? Probablement sí. Vol dir agafar alguns dels paràmetres que s'han desplegat, convertir-los en ideal i desplegar-los. Tenim dret a construir una societat culta i educada? Ho heu repetit tots. Si no la construïm, cap dels ideals altres es verificaran. Tenim dret, per tant, sí, a construir una societat culta i educada, i aquí heu donat la tira de pistes sobre com es pot això enfocar. Tenim dret, per exemple, a construir una prosperitat, alguns dels ponents ho heu dit, una prosperitat que estigui pensada per a tothom i que generi justícia per a tothom, justícia social, ho heu dit, sí, esclar que tenim. Tenim dret, per exemple, a construir un país, probablement ha sortit poc, però em sembla que és una d'aquelles coses que reflexa amb les característiques de Catalunya. Tenim dret a construir un país que sigui una suma de ciutats intel·ligents. No som un país relativament petit, però que justament té en el seu espai urbà una de les característiques més interessants, etc. Em podria anar, només em refereixo a dos més per acabar. Tenim dret a construir un país que sigui singular i universal alhora? Ho heu dit o s'ha dit d'una manera ben radical, és una de les característiques del país, la singularitat. S'ha dit com ho heu dit? Globalitat, no? Glocalitat. Jo acostumo a dir singularitat i universalitat, les dues coses muntades sobre el mateix receptacle social. Universalitat. I encara m'atreveixo a proposar-ne una altra. Això ens deriva amb justament tot el que acabem d'escoltar ara, de com ens posicionem en el món i com mirem permanentment fora. No? I finalment, encara n'hi ha un de darrer que probablement és dels que més haurem d'aprofundir en els propers anys, els propers temps, com vinculem la nostra relació amb allò que aparentment estem deixant i que en realitat no és veritat. Nosaltres no deixarem la relació amb la societat espanyola, no deixarem la relació amb la comunitat de persones que viuen ara mateix dins l'Estat i que probablement tindrem unes relacions polítiques diferents en el futur. Deixarem les relacions amb aquesta societat? No. Som veïns. Si heu vist les taques dels veïnatges? Ens les acaben d'explicar amb una precisió exacta. Heu vist que aquestes taques canviaran perquè canvi la definició o l'autogovern o les maneres de governar-se? No. Aquestes realitats, tots aquests ideals, per dir-ho d'alguna manera, tot aquest conjunt de titulars, jo crec que estan perfectament, han estat perfectament repassats d'una o altra manera, i tot el que aquí s'ha plantejat té un enorme valor des del punt de vista de donar-los forma, de donar-los concreció en aquest doble àmbit que deia, de l'ideal creat des de la cultura i alhora concretat des de la política. Aquest és el joc en el que estem i a mi em sembla que, per tant, és molt afortunada doncs, aquesta cluenda del tricentenari, justament expressant aquesta mirada endavant. Hem parlat molt sobre els darrers 300 anys, però també hem parlat molt sobre els propers 30. I probablement la combinació, ho deia el president aquest matí, la combinació entre aquestes dues mirades són les que ens convé. Algunes vegades, el Miquel Calçada, aquests dies, el comissari, m'ha sentit dir més d'una vegada, la majoria dels que esteu aquí no, per tant ho repeteixo, que bàsicament aquest 2014 haurà servit per afiançar 3 drets. El dret a la memòria, a saber d'on venim, és un dret fonamental. El dret a la participació en el present, a descobrir el per què volem canviar les coses participant-hi democràticament. I finalment el dret a la imaginació del futur. Les 3 coses han estat vinculades en aquest procés en el que estem vivint. Per tant, voldria agrair, per acabar, doncs, la feina feta durant tot aquest període, durant pràcticament un any i mig de feina, per el comissari i tota la seva gent, justament perquè ens han posat sobre la taula l'aprofundiment, la coneixença, el coneixement
justament aquestes tres manifestacions que em penso que són l'expressió més democràtica que un país pot voler i adquirir, que és justament el saber d'on ve, la memòria, el saber on és i el saber on vol anar. Per acabar, s'han fet servir moltes cites i a mi me n'han vingut dues mentre anava escoltant el que dèieu, i vull que serveixin bàsicament per agrair-vos el to de les intervencions. Encara que sembli mentida, m'heu fet venir al cap a Nietzsche. Sembla mentida, però sabeu per què? Perquè una de les cites una de les coses menys conegudes de Nietzsche, però que a mi sempre m'ha semblat molt interessant, més enllà de la torre-retorn, que no és el que vull referir-me, el tòpic, sinó un altre molt interessant. Ell deia, la mirada correcta sobre les coses no és ni a la mirada des de tocar de peus a terra, ni la mirada de tan amunt que no es veu al terra. Ell deia, corresponent a la seva època, la mirada amb globus és molt interessant. I si és veritat, si tu et mires al terra des de terra, si tu et mires la realitat des de terra no la veus. Si tu et mires la realitat des d'un avió molt, molt amunt, apenes la veus. Veus la taca, però no veus. Si tu te la mires amb globo, és a dir, a la mitja distància, veus la bellesa del detall. Jo crec que avui l'heu mirat amb mitja distància. L'hem mirat a mitja distància. I crec que és exactament la distància que necessitem. Per això em penso que és una molt bona aportació la suma de les coses que aquí s'han dit. I la segona cita que m'ha vingut al cap està vinculada a un home de principis del segle passat, Max Weber. Això ho va dir, crec que és aproximadament a finals de la dècada dels 10, o sigui, devia ser cap a l'any 18 o 19. Va dir una cosa bastant interessant que és útil encara avui. Va dir, tot el que estem pensant que és impossible, tot el que en algun moment hem pensat que és impossible, resulta que en algun moment s'ha fet possible. És a dir, si no haguéssim pensat allò que semblava impossible, no haguéssim construït les coses possibles. Bé, nosaltres estem en una fase relativament similar amb aquesta. Hi ha gent que et diu, és que tot això que estem pensant és impossible. Jo sempre ho penso, Max Weber pensava que sense haver pensat lo impossible mai hauríem construït lo possible. Bé, estem aquí. Per tant, jo us agraeixo el que ens hagueu donat oportunitats per fer tangible justament allò que aparentment és impossible, que serà la nostra realitat amb aquests dominis, tots els que han anat sortint, i que demanen bàsicament un canvi d'actituds. A mi el que m'agradaria avui per començar aquest any que estem començant, en termes intel·lectuals, si m'ho deixeu dir així, és que a poc poguéssim anar transitant d'aquesta mobilització d'energia social per organitzar el nostre sistema polític a una mobilització de la nostra energia social justament per mobilitzar el conjunt de la societat per construir un món millor a partir de tots aquests ideals possibles que justament si nosaltres no ens confabulem per construir-los no seran construïts. A tots moltíssimes gràcies, gràcies Miquel per aquesta iniciativa que si em permeteu dir-ho tinc la impressió que tindrà d'una manera o altra continuïtat perquè avui s'han apuntat moltíssimes coses que al meu entendre amb un format relativament similar poden ser aprofundides. A tots els que heu estat aquí durant tot el matí, moltíssimes gràcies perquè justament el que dona sentit a les coses que fem és la vostra presència, la presència de la ciutadania i l'interès de tothom. En nom propi, no cal dir en nom del president, moltíssimes gràcies.